Grau, com pots estar tan tranquil? Home, és 31, s'ha d'acabar bé l'any, no? Jo estic escrivint els propòsits de l'any del 2024 i no me'n surto, mira. Aquest... Però si tens quasi dues pàgines senceres, Lola! Però no n'hi ha prou. Aprendre a escalar, eh? Des de quan t'agrada escalar? Ai, des de mai, però si començo potser... Ah, deixa'm! Grau, t'estava buscant. A veure, necessito la teva opinió. Què opines d'aquesta americana? Ja, és que ho sabia. És que sabia que opinaries igual que jo. És com molt de senyor, no? No té flow cap d'any. I ara què faig? Oh, drama! Grau? Estic notant com m'estàs mirant des d'aquí. Per què em mires així? Però si no t'estic mirant de cap manera. No, sí que m'estàs mirant. M'estàs mirant amb cara de què estic fent amb el raïm. No, és que és molt important la preparació del raïm, no? Perquè primer l'has de pelar, l'has de treure les granetes, l'has de tornar a tancar, l'has de tenir tot preparat. Tot això has de fer. Sí, i després també... Entesos, entesos, entesos. Però si has de fer tot això, saps que no arribes, oi? Ai, que no. Grau, una cosa, a veure... Grau, però, a veure... Ell és el Grau. Hola, ell és la Kai. Hola, ell és en Jan. I hola, hola, ell és la Lola. I avui és 31 de desembre. Heu vist l'home dels nassos? Qui? Jo no l'he vist. Sí, l'home dels nassos, no el coneixeu? És un home que només surt el dia 31 de desembre i té tants nassos com dies de l'any. Sí, clar. Jo no l'he vist. Que sí, home, que sí, que és molt conegut. Que no l'he vist. I si té tants nassos, jo recordaria haver-lo vist. Sí, mira, imagina't una persona amb tants nassos quan està constipada, potser en comptes d'un mocador faria servir com un cobrellit d'un llit de matrimoni. Un moment! Ens esteu enganyant? Ah, no! I ara, què dius? Què dius? Va, després sortim a veure si el trobem. Sí, va, però ara, vinga, va. Ara toca repassar els millors vídeos des de que va començar el curs, no? Un moment! Que aquest és el Beta Podcast número 164. És molt fort! Sí, ens ha costat molt decidir-nos, però avui veurem el Top Cat. I el Top Maxis. I el Top Trucs. I el Top Guais. Bueno, què? No els fem esperar més, no? No, mira, jo mentrestant m'aniré acabant de pelar el raïm, que tinc molta feina. Ah, sí, atentes, perquè després d'aquest vídeo farem les campanades. Sí, nosaltres no ens volíem quedar amb les ganes de fer-les amb vosaltres, per tant, anirem unes hores abans, però no passa res, oi? No passa res. No passa res. No passa res. Vinga, endavant! Amic, com que em costa molt decidir-me, avui em posaré a prova i faré un rànquing dels plats catalans. Calçots. D'acord. A mi m'agraden molt els calçots i, a més, m'agrada sucar-los i ressucar-los a la salsa. Jo crec que és un claríssim top 1, però, com que no em vull arriscar que potser ve alguna cosa millor, diré que és el top 2, calçots top 2. Anem pel següent. Fricandó. D'acord. No sé si sabeu què és pel nom. És un estofat de vedella amb bolets i està boníssim. Jo crec que anem a assegurar un bon rànquing i el posaré en tercera posició. Fricandó, top 3. A veure què vindrà ara. Ai, cargols a la llauna. A mi m'agrada molt Lleida i m'agrada molt la seva cuina, però els cargols a la llauna els he provat alguna vegada i no... Em sap greu, cargols, però us deixaré en cinquena posició. Escudella, ja està. Escudella, top 1, el millor del món. M'encanta escudella, menjaria escudella cada dia de la meva vida. M'és igual tot, m'és igual quin plat vindrà després, segur que és millor. I el quart plat del rànquing és... Canelons. Em sembla poc, no? Una quarta posició per uns canelons. És que, a més, el millor dels canelons és que, com que n'hi ha de tants tipus, és com que no et pots avorrir dels canelons. De fet, jo per Nadal sempre n'agafo com un de cada. A mi em semblen que els canelons haurien d'estar en tercera posició, però així és el challenge i hem de fer el rànquing a cegues. Us porto passos bàsics per ballar. Sardana. La sardana està formada per dos moviments, el punteig i el canvi. Això és el punteig. Puntegem i posem un peu al costat de l'altre. El canvi és l'altre moviment. Per què ens serveix? Per anar d'un punteig a l'altre. Punteig, darrere. Creuar, punteig. Les sardanes estan formades per dos passos, els curts i els llargs. Comencem pels curts. Punteig, costat, darrere, creuar. Punteig, costat, darrere, creuar. I així aniríem repetint. Punteig, costat, darrere, creuar. Punteig, costat, darrere, creuar. Sí? Crec que queda bastant clar. Ah, i els passos curts es ballen amb els braços avall. Anem a provar-ho més ràpid amb música. No puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. I ara, els llargs.
Començo puntejant. Punteig. Costat una mica darrere per deixar espai perquè el segon punteig creui. I tercer punteig. I ara d'aquí un canvi. Canvi per tornar. Punteig. Una mica al costat darrere perquè el segon punteig creui. I tercer punteig per fer el canvi. Important, els llargs es ballen amb els braços a dalt a l'alçada de les orelles. Sí? Anem a fer-ho amb música. Vull saber res, intento no creuar-te la mirada. Avui us porto invents catalans. Començarem parlant de Narcís Monturiol, un enginyer de Figueres del segle XIX, que va acabar construint el seu propi submarí. Tot això va començar quan aquest figuerenc es va fixar que els pescadors de corall guanyaven molts diners per la seva feina, però posaven en risc la seva vida perquè havien de submergir-se a pulmó lliure. Va ser aleshores, l'any 1859, quan va decidir crear l'Ictimeu, el setrill d'antidegoteig. El disseny d'aquest recipient és obra del català Rafael Marquina. I es veu que quan era petit i feia servir el setrill que tenien a casa, al deixar-lo a la taula es formava una taca per l'oli que regalimava. I, és clar, això no li feia gaire gràcia perquè després li tocava netejar-la a ell. El porró. Tot i que en aquest cas no se'n coneix l'inventor, diversos estudis asseguren que aquest recipient ja existia a Catalunya des de, agafeu-vos ben fort, el segle XIV. També hem tingut grans inventors en el camp de la ciència, com per exemple el doctor Jaume Ferran. Aquest metge català va descobrir la vacuna contra el còlera, una malaltia que afecta la panxa. L'any 1885, el doctor Ferran va posar aquesta vacuna a milers de persones per evitar que la malaltia s'escampés. I acabem aquest viatge sobre rodes amb Francesc Bonet, un enginyer que va inventar el primer cotxe a motor de la península Ibèrica. Era 1889, ja fa més de 130 anys. La inspiració li va venir després d'un viatge a París, on va quedar fascinat en veure motors de diferents sistemes. Així que en va comprar un i el va portar fins a Barcelona per crear un carruatge de tres rodes que es movia amb la força d'aquest motor. El va formar consciència i el va fer un guerrer amb coratge i potència. Kung Fu Panda! Un, dos, tres, són tres bessones. Us durem sols una estona. Som aquí quan hi ha problemes, comencem el dia i després a comprar. Canvia! Envoltada d'un misteri és un gran secret. La màgica de Remi. Com a cor amatega, i si una força misteriosa ens agafa, quina emoció, quin desfici, crec que seria fantàstic, sí, fantàstic. Escolta, maca, escolta, maca, a mi no m'agrada el pebrot. Quina trompa, mira, quina trompa, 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 tothom sap que som la xinxa. Avui us proposo escapades increïbles per Catalunya. Comencem parlant de l'Estany de Sant Maurici. Aquest lloc increïble està dins l'únic parc natural de grans dimensions de Catalunya. I és que, molt atentes, té gairebé 200 llacs. Crec que amb una visita no els podreu veure tots. Si voleu remullar-vos una mica, us presento el Gorg de la Mola. Està a Sant Andreu de la Barca i per arribar-hi heu de fer una mini ruta de només 3 quilòmetres. No us preocupeu, quan arribeu us podreu banyar en un lloc meravellós. Ara toca anar al Delta de l'Ebre. Podreu anar a visitar les casetes d'observació de les aus i veure'n moltíssimes. Fins i tot podreu arribar a veure estols de flamencs. I per descobrir la zona, què millor que bicicleta? Molt, molt recomanable pedalar enmig dels camps d'arròs. És preciós. Anem a l'interior de Catalunya, al Congost del Mu. És una de les rutes més espectaculars que es poden fer. Aquest congost s'ha format gràcies al riu Segre i travessa la Serra del Montsec. En aquesta ruta podreu passar ponts penjants, passarel·les metàl·liques que voregen la muntanya i molta natura.
I si estàs pensant, però jo vull visitar Catalunya en un dia, què faig? No et preocupis, tinc la solució. El vostre lloc és Catalunya en miniatura. Allà trobareu maquetes gegants dels llocs i monuments més representatius de Catalunya. La Sagrada Família, el Camp Nou, Montserrat, el monestir de Sant Pere de Rodes, estacions d'esquí... I tot amb una passejada. Només entrar al minijoc trobareu 4 carretons. Com veieu, ara només hi ha el carretó d'Antan. Però cada setmana es desbloquejarà un carretó nou amb el seu cas corresponent. Agafem el cas del TAM i ens el posem. Què? És xulo, eh? Ara ja podem veure les petjades del TAM, les quals ens guiaran cap a la prova. Important! Necessitem els cascs per activar les proves, si no, no les podrem veure. El del TAM, com veieu, té lloc als núvols. I l'objectiu del joc és aconseguir saltar el major nombre de plataformes per aconseguir punts i quedar al topo al rànquing general. El rànquing el trobareu a l'Spawn, juntament amb els carretons. Allà hi apareixeran els usuaris que tinguin les puntuacions més altes a cada minijoc. I com se salta? Doncs amb aquest botó de la dreta amb la cara del TAM. El cliquem i s'activarà la barra de potència de salt. Com més a prop del verd cliquem, més saltarà, i com més a prop del vermell, menys. Un cop hàgim saltat i siguem a l'aire, planejarem amb les ales fins a la plataforma. I si volem deixar de volar, doncs tornarem a clicar la cara del TAM. Això sí, compte, que la dificultat anirà pujant com més punts tingueu. I fins aquí el minijoc del TAM, on podreu jugar amb la seva habilitat de volar. Ja està disponible el casc del Llulo. A més, la Kai ja m'ha ensenyat com és el minijoc que l'acompanya i us ho passareu superbé. Ja som dins del minijoc. Com veieu, és el llac i el que haurem de fer és disparar les dianes des d'una barca. Però compte, no totes les dianes sumen punts. Per sumar punts, heu de disparar les dianes que tenen un cercle. Si tireu a les que tenen una X, se'ns restaran punts. L'objectiu del minijoc és aconseguir el major nombre de punts possible disparant a les dianes correctes. Si aconseguiu molts punts, podeu arribar a sortir al rànquing que hi ha a la zona dels carretons. Però va, ara us ensenyaré que bé que jugo, que he estat practicant molt. Veieu, si és que és fàcil, és donar-li a la diana. Però a la rodona, a la de la creu no. Ara ja torno a tenir 0 punts. Prometo que jugo molt millor, eh? És que ara no penso fallar res. És que mira, si fallo és que em comprometo a fer el sopar de tota la setmana pels Meta. Va, que puc. Bueno, 19 punts! Prou bé al final! La Mati ja té el seu minijoc disponible al nostre joc de Roblox Beta, Univers Maxis. El que haureu de fer és clicar aquest botó el màxim de vegades possible en 15 segons. Cada clic és un punt i l'objectiu és aconseguir-ne molts per arribar a dalt de tot del rànquing, que com ja sabeu, trobareu a la zona dels carretons. Anem a veure quants clics faig jo. Nervis, a veure quants he fet. Està comptant. Oh! Molt bé, eh? Ja sabeu què diuen, que el millor es fa esperar. I el millor és el Lynx. Ja està disponible a Roblox el casc i el minijoc de la criatureta més èpica. Però atenció, perquè en aquest minijoc no jugareu sols, sinó que podeu jugar amb els vostres amics i activar curses per veure qui és el millor. D'acord, estem dins. Jo ara jugaré contra aquests bots dels Beta. Ara avancem pel pont fins a la zona dels bolets saltarins. I, compte, no! Veieu? Ara com surto, ja l'he cagat. Val, m'he mort. A veure, un moment. Ja veureu que ara ho clavo tot. Vinga, genial, dominant els bolets. Amb aquest últim estarem amunt i ara toca avançar. La veritat és que morir no ha sigut el millor per la cursa, però ara avançarem amb la Kai i després amb el Jan. Va, facilet segur. Vaig a per tu, Jan de Roblox, Jan de mentida. Uau, m'oblidava del tobogan, és divertidíssim. Mireu quines voltes. Genial, Jan. A veure, penso arribar cap al final. Atenció amb la tècnica, eh? Mireu, em colo per aquí. Ja està, vinga, primer. Els Beta estan viciadíssims a Vilamaxis. És normal, perquè m'ha quedat un videojoc xulíssim. És per això que vaig espiar-los per veure com juguen i si se'n surten. Però el sofà no pot anar aquí perquè és antiestètic i la meva casa ha de quedar perfecta. O sigui, he de ser l'enveja dels Beta. Necessito més plans i més mobles, però a més és que han de ser els millors mobles. Ah, i més quadres. Quadres, que les parets cobrin vida. I una catifa. Una catifa i una làmpada. I una prestatgeria per col·locar llibres i una taula i cadires. Necessito moltes cadires. Llulo! Gràcies per portar-me materials. Mira que ets maco, tant com els arrossars. Que jo no soc molt de videojocs, però estic gaudint moltíssim d'aquesta natura. I a més amb vosaltres, les criatures. Vinga, guapo!
M'ajudes a recollir materials? Necessito plats, sobretot. Ah, i una mica d'argila, també, que em falta per fer algun moble. Ostres, però si m'estàs ensenyant on està tot? Quina visió de rajos X! Vinga, va, a buscar-ho, que cal recollir-ho tot. Jo només volia recollir materials a la jungla i no em paro de trobar contaminació. Ah! De veritat? Jo només vull passejar tranquil, fer la meva roteta, recollir una mica de fusta, resina... Ah! Ara llançaràs contaminació, oi? Sí? Doncs prepara't, et penso fulminar. Acabaré amb la teva toxicitat. Mira, mira! Lynx, ataca! What? Fot-li! Fot-li! No em faràs fora! Ves-te'n tu d'aquí! Ah! I sí, un enemic més vençut i, a més, em dóna un pla. Si és que sóc el... Ah! No! En una bossa? No! Tres experiments fàcils i ràpids que podeu fer des de casa. Això sí, amb la supervisió d'una persona més gran. Comencem amb l'ou saltarí. Aconseguirem que boti i reboti. Col·locarem l'ou en un pot en vinagre, després el taparem i el deixarem reposar durant 48 hores. Veieu? Així doncs, quan agafem l'ou i el fem rebotar, botarà. Oh, flipeu, eh? Feu-lo botar, això sí, només una mica, perquè és ciència, no màgia. Si el feu botar des de molt amunt, l'ou s'acabarà trencant. Pel següent experiment farem sorra hidrofòbica, és a dir, aquella que no es mulla. Agafarem la sorra i bàsicament l'impregnarem tota amb l'esprai de les sabates. La idea és que quedi ben empastifada del producte. Un cop tenim això, ho deixarem reposar durant 2 dies i després ja podrem fer la prova. Ara, si tirem la sorra dins l'aigua, veurem que queda com d'una forma estranya dins del recipient. I si la traiem, surt seca! I acabarem amb un experiment molt més tecnològic. Crearem una hèlix. Sí, sí, com la dels helicòpters, però amb una pila. Començarem agafant una banda de l'imant i posarem a sobre seu l'hèlix que haurem fet de paper. Agafarem l'altra banda de l'imant que posarem a sobre i després agafarem el clau que posarem sobre l'imant. El clau quedarà imantat, així que la pila s'enganxarà. I finalment agafarem el fil ferro o l'estany i l'unirem des de la pila fins a l'imant. I voilà! Mireu com gira! Wow! Tips per començar a escriure. A veure, és molt complicat començar a escriure i tenir una història increïble al cap. Així que per començar recomano escriure el teu diari. Allà cada dia hi escrius el que t'ha passat, el que has sentit, el que penses d'aquell profe que... Bé, recordeu que també pot ser secret. I depèn del que escriguis, potser millor que ho sigui. Escriure és com dibuixar. Com més ho facis, més bé ho faràs. Per això és molt important la constància. Així que recomano escriure una mica cada dia. Una cosa importantíssima per començar a escriure és observar moltíssim. Mirar què fa la gent, com es comporta, quines manies té, com camina, com menja, tot! I per això recomano portar sempre a sobre una llibreta petita i un bolígraf. Aquí ja has d'anar apuntant totes les coses que et sorprenguin. Importantíssim! Busca un lloc còmode i on et trobis bé. El meu és aquí, a l'hivernacle. Pensa en un lloc on puguis estar tranquil·la, on ningú et molesti, on puguis entrar al teu món. Com menys et despistis, més bé acabaràs escrivint. Ah, i que no se m'oblidi, el més important per començar a escriure bé és llegir molt. I és per això que avui us ensenyaré a fer un betestoig. Comencem amb el full de goma eva verd per fer l'estructura de l'estoig. Mesurem 1 centímetre de cada costat del full i el marquem amb l'escuradents per no deixar marques tan visibles. Després, dobleguem el full en 3 parts iguals. Ara hem de fer la tapa del nostre estoig. Primer de tot, marquem amb una línia per on s'haurà de doblegar la tapa. Després, amb l'ajuda d'un regle, marquem amb una línia la meitat d'aquesta part superior i retallem l'excés de goma eva. Ara retallem el centímetre dels costats que havíem marcat al principi de tot, però només la part superior. I per acabar amb la tapa, fem que les cantonades siguin rodones, donant forma amb les tisores. Ara agafem la part inferior, que ja la teníem doblegada, marquem 1 centímetre a les cantonades i el tallem. Si estirem del tot el full, us hauria de quedar amb aquesta forma i amb aquests 2 espais. Per muntar la base del nostre estoig, tornem a doblegar el full i enganxem les pestanyes que han quedat pel costat amb cola especial per goma eva. Pressionem uns segons per assegurar-nos que s'ha enganxat bé. Els foradets que han quedat a la part inferior també els enganxem perquè quedi ben tancat i no s'escapi res de dins. La base hauria de quedar així. Ha arribat el moment de fer la cresta i les orelles del nostre cas. És per això que agafarem un full de goma eva de color groc amb purpurina per donar-li un toc més cookie al nostre estoig. Primer el marquem amb les formes que volem i després el retallem. Una vegada ho tenim tot retallat, ho enganxem a l'estructura de l'estoig amb la cola. Per acabar, a la part on no hi ha la tapa, dibuixem els ulls i la boca amb el retolador negre. En canvi, les celles i els últims detalls dels ulls amb el retolador blanc. Per tal que el nostre estoig quedi ben tancat, afegim 2 trossos de velcro a la part interior de la tapa. I així és com ha quedat el meu betestoig. Mireu, m'encanta. 3 bromes per fer els amics. Jan! Què?
Pots venir un moment a la cuina, que necessito la teva ajuda. Oh, vale, va, ja vinc. Què vols? Ah! Grau! Grau! Una aranya! Grau, una aranya, treu-me-la! Te l'has menjat! Però seràs poca sort. Lola! Digues. Pots venir un moment? És que he de parlar amb tu d'una cosa molt important, si us plau. Seu, seu, perquè és important. Grau! Val, mira, apropa't, t'explico. Estic preparant un challenge, vale, que consisteix que amb aquesta agulla has d'explotar el màxim nombre de globus que puguis en 30 segons. Ai. Una, dues i tres. Vinga, va, corre, els has d'explotar. És que m'ha fet. Explotar. Exacte, els has d'explotar. Vinga, cai, pots. Vinga, cai, ràpid. Yeah. Ostres, cai, perfecte. Avui he fet un nom per penjar a l'arbre de Nadal. Voleu veure? Mireu. Voleu saber com fer-lo? Primer pas, fer el barret del gnom. Tallem el cartró del paper higiènic en 4 trossos igual. Un d'aquests trossos el farem servir per fer el gorro del gnom. Agafem el cabell de color i tallem moltes tires d'uns 30 cm de llarg. Jo ho faré de color rosa com el color del meu casc. Les dobleguem per la meitat, les passem per dins de l'anella i fem un nus. És un nus molt senzill. I així amb totes les tires per cobrir tot el rotllo de paper i fer el gorro del nostre gnom. Un cop tenim el rotllo de paper ple de cordills, agafem un cordill blanc més llarg, fem un nus per la meitat i el passarem per dins el barret. Com veieu, aquest fil blanc serà el que ens servirà per penjar el nostre gnom. Ara sí, tot junt, li fem un nus a dalt amb un altre cordill del mateix color del barret i tallem els fils sobrants per igualar-los. Per fer la barba del gnom, agafem un cartró rígid d'uns 15 cm aproximadament i li anem enrotllant la llana de color blanc. Sense por, que això serà la barba del gnom i volem que quedi ben plena. Atenció, moment important. Traiem el cordill del cartró i pel mig fem un nus amb un altre tros de cordill. Ha d'estar molt ben cordat. Per això li farem dues voltes. A continuació, tallem el capdell de llana. És important tallar la llana que està doblegada. Mireu, us quedarà gairebé com un pompó. Va, que ja acabem. Només ens faltarà emparellar el barret i la barba amb la pistola de silicona calenta, sempre amb l'ajuda d'algun adult. I que no me'n descuidi, importantíssim, faltarà el nas. Per fer el nas, agafem una boleta de Pore Expand, la pintem i l'enganxem amb silicona just a sota del barret, obrint una mica la barba. I així és com queda. Bon Nadal! Avui escollirem outfit a cegues i per fer-ho necessitaré una víctima, que serà... El Jan! Hola! I com va això? Doncs jo proposaré dues opcions diferents de cada peça de roba i el Jan m'haurà d'escollir una sense veure-les, d'acord? Per tant, el teu outfit dependrà directament de la teva decisió. Val. Let's go. Val, Jan, quan vulguis. D'acord, Jan. Estàs preparat? No ho sé. Ah, tinc por, eh? A veure... Què? No sé. Una mica estrany, no? Com molt colorit. Sí. M'agraden els colors, però... És que els colors jo crec que estan prou bé, eh? Avui provarem diferents productes asiàtics per primera vegada i veureu les nostres reaccions. Comencem amb els wasabis peanuts. Un pica. Oh, m'encanta. Uau, està boníssim. Pica, pica, sí, sí, sí. Pica no, al principi. Després ja no pica tant, eh? Jo li deu un bon 8,5. Un 9,3. Continuem amb la soda Ramune del litchi. Sí! Ué! Per fi! Va, sí, sí. Va, 3, 2, 1, ja. Està bo? Està molt bo. A veure. Però el gust, què vols que et digui, eh? Un... 5,7. 5,7 i un 6. Sí. Nongsing Shukang. O el que és el mateix, snack coreà de patates amb gust de gambes a la parrilla. Uf! Ui, l'olor. Ui, l'olor. Grau. Sorprenentment bones. Sorprenentment bones. Buah. L'olor és molt forta, però el gust està molt bé. Jo, per la sorpresa, li poso un 8,5. 7,2. I aquest és el natto, que és el mateix que dic, soja fermentada. Ui, no m'agrada aquest nom. Efectivament, està horrible. O sigui... Grau. Grau. La segona oportunitat és pitjor. És el més dolent que he provat mai. Un 0. Però un 0. Va i meva germana d'imprevista, treu un sobret amb una pista, un dibuixet que ens fa ser avis i tiets. I ens vam passar el concert plorant. Olivia, quin moment tan bonic i estrany, Olivia.
pensàvem que es casaven, va, i ens diuen que serem una més a la família. Instruments musicals de butxaca. L'harmònica. Per fer-la sonar, l'hem d'agafar amb la mà esquerra si som dretans. I els números que tenim aquí han de quedar mirant amunt. Us heu de fixar també que la part que sona més greu us quedi a l'esquerra. I amb l'altra mà us podeu ajudar posant-la sota per fer variar el so. El cazú. Es tracta d'un aparell que produeix el seu so mitjançant una membrana que porta incorporada. És molt fàcil fer-lo anar. Tan sols hem de pronunciar la paraula tu i taralejar la melodia que més ens agradi. La guimbarda. És un instrument de metall en forma de lira que es toca amb la boca. Es tracta d'aguantar-lo amb les dents. I per fer-la sonar, només hem de moure aquesta palanqueta amb el dit. El so varia en funció de la posició on tenim la llengua. I si proveu de tirar-la més endavant o més endarrere, veureu que el so és més agut o més greu. I acabo amb un instrument que funciona amb vent, la flauta de nas. Per fer-la sonar, ens l'hem de col·locar aquí. I mentre traiem aire pel nas, hem d'obrir la boca per fer-la servir com a caixa de ressonància. Amb aquesta flauta podem imitar sorolls de molts animals de la selva i fins i tot també podem reproduir algunes melodies. Ballant Nadales, TikTok style. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, ros i blanquet. Van tocant, ja és nat el Déu infant, fill de Maria. Ja és nat el Déu infant, fill de Maria, fill de Maria. Ding-dang-dong, ding-dang-dong, vingueu sense parar. Nan, dineu, és divertit, tant de dia com de nit. Ding-dang-dong, ding-dang-dong, vingueu sense parar. Nan, dineu, és divertit, tant de dia com de nit. Allà dalt de la muntanya un àngel als pastors diu: hola, hola, xiu, xiu. La-ta-ra-ra-ra-ra-ra-ra, hola, hola, xiu, xiu. A veure, queda molt malament que ho diguem nosaltres, però molt bona feina. Sí. Yeah! Wow! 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 Jo tampoc ho vull dir, però ens hauríem d'aplaudir més a nosaltres mateixos, sí, quan ho fem tan bé com ho hem fet avui. Sí, la veritat és que ho fem poc i ho podríem fer. Sí. Vinga, va! Ha arribat el gran moment. Estem preparades? Molts nervis. Vinga, va, jo posaré una tableta amb les campanades i les anirem seguint. Un moment, un moment. Primer hem de fer estiraments de boca. Vinga, tots amb... Ja està. Vale. Ja està? Perfecte, doncs vinga. 3, 2, no, un moment, un moment, un moment, una altra cosa. He de confessar que a mi el raïm no m'agrada gens. Jan, t'ha d'excusar-te. No, no, no m'agrada gens i jo tots els anys ho he fet amb olives, amb llaminadures. Ets molt però, delicat. Però avui ho provarem amb raïm, a veure què surt. Molt bé, vinga, va. A veure què. Ho provaré. Va, grau. Ja està. Val. Estic molt nerviosa. Sí. Ara sí, eh? Sí, sí. Vinga, 3. Val, sí. Sí, 2, 1, sí. Ja. Jan, ho has fet fatal! Ho has fet supermalament! No puc, o sigui... Em supera el raïm, no puc. Ja ha quedat molt clar qui ho ha fet bé i qui no. Però, molt bon any! Molt bon any!
Que fort! Fins aquí l'últim Betapodcast de l'any. L'últim Betapodcast. Uau! Va, diguem-vos-hi quatre coses. Us desitgem una molt bona entrada d'aquest nou any. Sí. Correcte. I que gaudiu moltíssim d'aquest que encara queda. Us estimem molt! Molt! Moltíssim! Diem un adéu gegant? Sí. Podem dir bon any, no? Va, a la càmera, a la càmera. Aquí, aquí. Adéu i bon any! Adéu, bon any! Ens veiem... Ens veiem l'any que ve. L'any que ve. Fins l'any que ve. Adéu! Uau! Què? Bon any nou! Anem a veure l'home dels nassos? Sí, anem a buscar-lo, jo vull saber on és. Sí, aneu, aneu. Nosaltres ens quedem aquí i després venim. Fem un parell de gestions i ara anem. Vale, sí, anem. Quants nassos creus que tindrà? Però no n'ha dit un per cada dia de l'any. No sé, anava a dir 12 o així.